Tell me how's the way to be. T'agrada viatjar? Quines experiències tens ganes de viure? Al B-Travel, el Saló Internacional del Turisme, tot és possible. Hola, Míriam. Hola, maca. Quants anys tens, tu? 38. Però he sigut una bona, gran usuària del carnet jove. Per què el feies servir, tu? Per tot, per moltes coses. Evidentment, en l'Estrella, PortAventura, Illa Fantasia, en aquell moment també en teníem. I ara on estem? En quin estant et trobem? A veure. Estem en l'estant de Xenescat. Clar, perquè el teu alberg va molt bé, sobretot quan als joves ens passa que no tenim massa diners, que diguem, per gastar en els viatges, no? Llavors l'alberg és una opció molt econòmica. Una nit d'alberg. Dormir i esmorzar, per exemple? Doncs com a molt uns 17,50... I amb descompte del carnet jove encara menys. Menys, és un 10% de descompte. A més, quan et fas el carnet jove, tens en el pack jove, tens un 2x1, dos vals a 2x1 a qualsevol dels albergs i a més en activitat. Quins racons de Catalunya ens recomanaries tu de visitar i fer això, d'anar d'alberg? Bueno, doncs tens l'Escala, per exemple, que és un alberg molt maco, tens la teva caleta, després amb un camí de ronda per anar en bicicleta, i després a muntanya, la Vall de Núria. I tu què faràs aquest estiu, si es pot saber? Jo què faré? A Madrid. Una de les maneres econòmiques de viatjar és amb el transport públic, així que si te'n vols anar a França, has de saber que amb l'AVE tens un 25% de descompte amb el carnet jove. Hola, què tal? Molt bé. Que acabeu d'arribar? Sí, vaig a Sara. I teniu carnet jove? Sí, Per tant, l'heu aprofitat? i tant. Ja que el tenim, i ja queda poc. Quin descompte és el del carnet jove? A veure, recordem-ho a tothom. El descompte pel Saló del Turisme és un 2x1 i... És el que m'ha aprofitat. Està clar. I què us interessa especialment del Saló avui? Quina àrea o quina temàtica? Doncs nosaltres venim avui a veure República Dominicana perquè volem visitar una amiga que tenim en comú. Compro els bitllets de transport, o sigui, els vols, els compro amb el carnet jove per tenir assegurança. Som a l'estand de Balears, de l'Agència de Turisme de Balears. Amb el carnet jove, quin descompte tenim, si voleu anar a Balears? Tenim un 50% de descompte en vals de Transmediterrània, de TAC Traveling, tant a Mallorca com a Menorca com a Eivissa. I això tot l'any, o què? Això tot l'any, tot l'any. Segur que més d'un ara lamentarà no haver-ho sabut abans, no? Doncs sí, però bueno, nunca es tarde si la dicha es buena. Fent treballs a la uni, però ara mateix no. Sí, perquè estudiem turisme. I aquest estiu què voleu? Què teniu pensat fer? Platja, Sí, Costa Brava. Lloret, Mallorca, Menorca. Els barcos, vaixells que tenim descompte. Exacte, per exemple, te'n vols anar a les Illes Balears? Tens descompte amb Transmediterrània. Te'n vas per Europa, tens descomptes per tota Europa. De fet, més de 60.000 descomptes a més de 30 països europeus. Sabeu què és Wainava? És una pàgina web que et dona unes destinacions a Europa, llavors tu pagues 150 euros i llavors abans de 2 dies et diuen la destinació a la que vas. Doncs també hi ha descompte amb carnet jove ara. Ara també hi ha descompte amb Air Europa. Hola Marcel, Hola, què tal? què tal? Molt bé. Què vens buscant tu aquí, al Saló? He vingut aquí a acompanyar els meus pares per programar el viatge de l'estiu. I on te'n vas a l'estiu? Han estat mirant Vietnam, també han estat mirant Índia i ara em deien Àfrica, però no sé què decidiran al final. I el fa servir per això en la teva vida? Sí, per bitllets de tren i puestos per esquiar i això també. Quin és com l'espai que més t'interessa o alguna cosa que hagis vist que t'hagi agradat especialment? Els simuladors estan molt bé, hi ha les ulleres de realitat virtual que també estan molt bé. Ho has provat? Sí, perquè completem el passaport que et donen aquí a la fira i perquè te'l segellin has de participar, en provar-te les ulleres. Hola, què tal? Hola, Qui sou vosaltres, que aneu vestits així? doncs som els geganters de Terrassa i portem uns quants anys. I tu quin portes, com es diu? Es diu la Roseta. O sigui que encara no teniu el carnet jove vosaltres perquè sou molt joves. Sabeu que a partir de quina edat us el podeu treure ja? Els 12. Molt bé. I fins als 31. Avui què hi feu aquí? Doncs mira, venim de Terrassa aquí a aquesta fira del turisme amb els gegants modernistes per gaudir de la festa i també perquè la gent vegi els nostres gegants. I per promocionar la Fira Modernista de Terrassa
Si sou dels que us ve de gust fer un creuer, allò per viure plàcidament un viatge aquest estiu, sapigueu que per anar a Sardenya i a Roma, amb Grimaldi Lines teniu fins a un 30% de descompte, amb l'anada i amb la tornada, això sí. A gaudir? Montse, quants anys tens? 23. Llavors tindràs el carnet jove, suposo. Sí, sí que el tinc. I el fa servir o què? Sí. O per a restaurants, al fresco, telepizza també hi ha. Tens algun viatge planejat per l'estiu? Sí, m'agradaria anar al Japó. Amb pares o sense? No, amb el meu nòvio. Ah, el teu xicot. Super. Saps que amb els viatges internacionals tens una assegurança d'assistència en el cas que passi alguna cosa? Sí, crec que... El carnet jove. Sí, crec que ho sabia. I tu quan viatges, quin tipus d'experiència busques? És a dir, viatges només per plaer o t'interessa a nivell cultural el lloc on vas? A vegades visito museus, si són així importants. Si no, doncs m'agrada la ciutat. Normalment faig turisme urbà, llavors... A nivell de gastronomia, per exemple, t'interessa? Bueno, sí, provar el menjar típic d'allà, no? T'has passat per l'espai d'aquí del Be Delicious, que precisament va del tema gastronòmic, enoturisme, tot això? Sí, he passat. Hola, Carlos. Hola. ¿Qué tal? ¿Cómo estás? Hola, buenos días. Bien. Disfrutando del salón, ¿no? Claro, sí. Barcelona y Betravel son un mundo a ellos solos. Tú vienes cada año aquí, fichando Sí, cada año. hace ya algunos años que venimos a promover el norte de Portugal. A la gente de Cataluña nos encanta ir a Portugal, ¿verdad? Es como un destino bastante común, ¿no? Sí, creo que sí. Allí se come bien, también somos simpáticos, es un territorio que da muchas ofertas de bienestar. Es normal que los catalanes son muy inteligentes y les gusta sitios así. Para los que son jóvenes todavía y tienen el carnet joven, ¿verdad que hay descuentos allí que puedan usar? Sí, muchos descuentos. El carnet joven tiene descuentos en muchos alojamientos, en restauración, en tiendas de compras, en parques temáticos de turismo activo, en parques naturales, en muchos sitios. Molt alt i molt animal, com deia aquell. Hola! T'hem vist passar per allà i hem dit l'hem d'enganxar. Carnet jove, m'encanta. Ho ets de jove encara? Saps que no, mai he tingut carnet jove, però perquè ja quan em vaig enterar que hi havia carnet jove, jo ja era massa gran. El vaig tenir molts anys, el carnet jove, sí, molts anys.